Per tant, doncs, repeteixo i insisteixo que la incapacitació o la modificació de la capacitat serveix pel que serveix i, per tant, hem d'intentar entre tots, nosaltres des de la Fiscalia també ho fem i aquesta reflexió que els hi faig la portem fent moltes vegades. És més, a vegades, en algun cas, i justament amb l'assumpte quan estàvem, per dir-ho així, preparant aquesta intervenció nostra, ho vaig reconèixer palmàriament, és a dir, el desideratum seria que la intervenció del fiscal només fos en aquells casos que realment fos necessari per donar a la persona aquella protecció que fora de l'abast de la incapacitació no tindrà, perquè en definitiva el procediment de modificació de la capacitat, amb aquesta terminologia una mica tremenda que té, i sobretot si seguim utilitzant, com fa la llei, que encara no s'ha modificat, i això que fa anys que hauria d'haver-ho fet, el procediment d'incapacitació, malgrat aquesta terminologia tan tremenda, en definitiva del que es tracta o del que es pretén, el que busquem és protegir la persona.